Hola, s'atraca Sant Jordi i com tot enguany també Sant Jordi serà diferent. Vos vull fer una crida perquè participeu activament en el Sant Jordi a Redossa, que des del Consell Insular de Menorca, en la col·laboració dels ajuntaments, de les llibreries, de les biblioteques, estem preparant perquè Sant Jordi no quedi sense celebrar-se a Menorca. La crida que vos faig és per tres coses. Primera, que hi participeu santjordiaredossa.cat, el canal de vídeo que a través de YouTube vos connectarà durant tot el dia, des de les 11 del dia 23 fins a les 9 del vespre, en continguts culturals de Menorca. La segona, que penseu especialment en aquest dia en les llibreries, amb els vostres llibreters de proximitat. Són comerç local, són botigues i també són centres culturals que generen activitat i ara, més que mai, mos necessiten. I penseu també en les biblioteques, els altres espais on podeu disfrutar de la lectura, que són un servei públic essencial. Per això, les biblioteques de Menorca, durant tota la jornada de Sant Jordi, a través del canal de Sant Jordi a Redossa, podeu fer propostes de llibres i en el final de la jornada, els llibres que hagueu demanat, si no estan encara a les biblioteques, els comprarem a les llibreries de Menorca per intentar ajudar en aquest sector. No us ho perdeu, us hi esperem.